Trencada de plats aquest dilluns al migdia davant del Palau de la Generalitat a Barcelona en la protesta contra la gestió de la pandèmia i els efectes de les restriccions. Una protesta que va protagonitzar el sector de l'hostaleria, més concretament els restaurants agrupats al col·lectiu Cuineres i Cuiners Kilòmetre Zero Slow Food. Quatre personatges amb la careta de Salvador Illa, Pere Aragonès, Alba Vergés i Pedro Sánchez van trencar una seixantena de plats de 15 taules que havien preparat a la plaça Sant Jaume. El president de Cuineres i Cuiners Kilòmetre Zero Slow Food, Isaac Gómez, va llegir un manifest que acabava dient «Estem farts, la situació és insostenible». Demanen sobretot un confinament comarcal i equilibrat. Entre la seixantena d'establiments que formen part del col·lectiu també hi havia la presència de l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana de Cardedeu. Els restauradors de Kilòmetre Zero acusen el govern de la Generalitat i el govern espanyol de fer cas omís a les necessitats del sector i de no tenir-los en compte a l'hora de buscar solucions que evitin el tancament de molts negocis. Reclamen el pagament dels ERTOs de manera immediata i ajudes directes. La concentració es va fer seguint les mesures de seguretat, de distància entre taules i personal, mascareta i sobretot dins l'horari d'obertura, d'una del migdia a 3:45 de la tarda. El guanyador de la primera edició d'Operació Paqui és... l'Uxue! Felicitats, Uxue! L'Uxue Soutó ha estat la guanyadora de la primera edició d'Operació Paqui. Dissabte va tenir lloc la gala final on els 5 finalistes havien de cantar una vegada i passar una segona ronda amb els vots del públic si volien optar al premi. Els classificats van ser en Joan Liaño, la Clara Cervera i l'Uxue Soutó. L'Ares Elias va quedar en cinquè lloc i l'Ona Casacoberta en quart. I amb un 38,85% dels vots, l'Uxue va guanyar el concurs i, per tant, actuarà a l'escenari del Polvorí a la Festa Major d'enguany i gravarà una maqueta a Wasabi Studios. A l'Uxue l'hem vist cantar amb un estil propi i és innegable el talent que té. Es va presentar als càstings amb dues cançons pròpies i damunt de l'escenari d'Operació Paqui l'hem vist cantar Run and Tell That, Some Bodies Else Has Guy, Vestida de nit, Proud Mary, acompanyada de Joan Liaño, Get Away i Man in the Mirror. Durant la gala també es van desvetllar algunes sorpreses, com que tots els concursants faran un concert al Teatre Auditori de Cardedeu el 3 de juliol, data que donarà també el tret de sortida als càstings de la segona edició del programa. A més, totes les gales d'aquesta primera edició es podran veure durant el mes de febrer a totes les televisions locals de Catalunya gràcies a la xarxa. A Trenc d'Alba és el primer treball discogràfic del grup Marala. Tres veus femenines reuneixen cançons pròpies que remeten als cantants de la terra. El passat cap de setmana van presentar el seu nou disc al Teatre Auditori i van cantar alguna peça inèdita mitjançant arranjaments de guitarra i percussió. La nostra música té aires d'arrel, però són tot composicions, o la major part de lo que fem són composicions pròpies. Hi ha alguns cants de... cants tradicionals arranjats i hi ha alguns poemes musicats també, llavors pues això, poemes musicats, cançó d'arrel i cantautora també podria ser. Dues hores abans del concert, els espectadors podien assistir a una tertúlia oberta amb les tres artistes, dinamitzada pel periodista Joan Jané. I si parlem de música, és el nom d'aquesta tertúlia on la gent podia interactuar amb el grup musical i realitzar preguntes o comentaris. Bueno, just va començar el confinament una setmana abans de que presentàrem el disc. Van treure el disc i el teníem fet, teníem la presentació i ens van haver de confinar, no vam poder fer la presentació i ens va caure molts concerts que teníem pactats ja. Però bueno, per sort ahir vam poder presentar a Barcelona per primera vegada en tota la banda i bueno, a veure si va millorant la cosa i podem anar fent concerts a partir d'ara. El concert de Marala va ser un dels plats forts d'aquesta 17a edició de Tastautors, on també actuarà el cantautor Pau Aibé i els integrants dels Pets, Lluís Cavaldà i Joan Pau Chaves.
Aquest cap de setmana es va celebrar la cinquena edició dels Vermuts Literaris a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana de Cardedeu, dinamitzat per la periodista Clara Martínez Clavell. En aquest cas, va ser el torn de l'actriu i escriptora Clara Moraleda, presentant el seu llibre El teu nom, un recull de 29 contes amb un estil sòlid, directe i vital. Doncs El teu nom és un llibre de 29 relats independents i són històries que tracten temes molt quotidians de la vida, com puguin ser l'amistat, l'amor, el desamor, històries familiars, històries de somnis, de la vida, coses que tothom s'hi pot sentir identificat. A través d'aquests relats, l'escriptora presenta situacions quotidianes i properes amb un to profund i despreocupat. Es tracta d'històries autobiogràfiques que l'autora ha pogut viure en primera persona. Amb aquest llibre, la Clara ha estat finalista als Premis Josep Pla 2020. Bueno, clar, amb tot el tema Covid no s'ha pogut fer tot el que jo hagués volgut, però tot i així, doncs, iniciatives com aquesta del Tarambana, doncs, és maco perquè com a mínim podem presentar el llibre a algun lloc i que arribi a més gent, i això és xulo. El següent vermut literari serà el 20 de febrer amb l'escriptor Guillem Sala, que vindrà a presentar el seu llibre El càstig. ...2021 comença amb nova programació al Teatre Auditori de Cardedeu per encetar la temporada al Festival Tastautors, que arriba a la 17a edició. S'ha fet una aposta pel talent local de Kilòmetre Zero i per les dones del de l'escenari i la dansa. Moltes d'elles desconegudes, però cardedeuenques, com la Míriam Salvador, de l'Escola Vanessa Fernández, o un espectacle innovador de la Isabel Vinardell. És arriscat perquè d'alguna forma hi ha molta dansa, i hi ha molta música, i hem apostat molt pel quilòmetre zero, amb coses que ja coneixeu i que normalment sempre han triomfat, no? Que són els festivals, no? Ara comencem amb el Tastautors, després hi ha també el Ressona, hi ha el Febrer Musical per les Sardanes, hi ha el Labyrinth, i això són entitats de Cardedeu que fa anys que treballen per fer-nos unes propostes de molta qualitat, on darrere hi ha gent treballant perquè tinguin qualitat. De moment, tots els espectacles seran de manera presencial, però ja han pensat opcions alternatives. A més, en breu s'anunciarà una nova ajuda pel sector cultural, una oficina de suport i reforç per a qualsevol persona que vulgui crear un espectacle i necessiti un suport logístic. Els mesos de confinament ens han portat a tots a passar més temps a les nostres cases i, per extensió, a fixar-nos més en aquells detalls i objectes amb els que vivim cada dia, però davant dels quals mai aturem la mirada. L'artista Enric Maurí ha volgut precisament posar en relleu aquests objectes, en el seu cas, les desenes d'objectes que han arribat durant els anys a la seva casa, una antiga masia agrícola, i que en molts casos s'han acabat fusionant amb la natura. D'aquesta observació, d'aquesta posada en joc dels objectes, neix Va com va, la darrera exposició d'art vigent del Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. Pues, bueno, de tot aquest treball que ha estat desenvolupant, aquest procés de treball que ha estat desenvolupant l'Enric aquests mesos en aquest lloc que és el seu estudi Casa Jardí, el volum de material que ha estat generant és ingent, no? tant de fotografies com de dibuixos, com propostes o idees per poder desenvolupar instal·lacions, etc. I bueno, la feina és, un cop tens un espai concret com és aquestes sales del museu d'aquí de Cardedeu, doncs mirar de fer aquelles connexions, o establir aquella selecció i aquelles tries i aquelles connexions que funcionen a nivell expositiu, no? Aquí entro una mica jo com a comissària, la figura de la comissària o del comissari en general, que és fer aquest acompanyament, perquè sovint és difícil fer-ho en solitari, no? A la seva casa taller-jardí conviuen diverses estratificacions d'objectes, memòries i atmosferes. La maquinària i utillatges oxidats dels avis, un bosc animat, escombraries arrossegades en el descuit, un hort salvatge i fins i tot un vell circ. De tots aquests elements en sorgeixen fotografies, vídeos, dibuixos i escultures que composen aquesta exposició i que es mantindran al museu fins al proper 11 d'abril. El Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu ha editat 6 nous plànols per descobrir i gaudir del patrimoni natural de la vila i del seu entorn, passejant en bici o a peu pels camins, corriols, turons i valls del municipi.
Algunes d'aquestes rutes, de fet, ja estaven editades i ara s'han adaptat. Hem començat, diguéssim, a través de la Guingueta, que si aneu allà veureu que hi ha uns plafons en els quals hi ha uns vinils on estan marcades les rutes, i hem dividit en patrimoni, les rutes de lo que seria patrimoni natural i cultural, d'acord? O urbà i bueno, modernisme, totes aquestes que ja teníem, més les que hem incorporat de patrimoni natural, que algunes d'elles ja existien. L'únic que s'han reconduït, i també al llarg del temps, doncs hi ha hagut zones que ara han patit modificacions i que s'havien de readaptar. Concretament, les noves rutes que es podran trobar a la recepció del museu en format paper són les següents: la Serra de Can Sabater, la Coma, Volta al Rieral, Camp d'Aviació, Sant Hilari i un passeig per Cardedeu. Aquests plànols formen part de les 24 caminades a peu i passejades en bici que es poden descarregar en format PDF i GPX al web del museu.